de novembre més, des del Comitè Feminista de Sabadell, tornem a sortir al carrer i a fer sentir la nostra veu. Ho fem una vegada més i ho farem tantes vegades com calgui. Tantes vegades com calgui ens trobareu en peu de guerra contra aquest sistema injust, profundament desigual i pervers, el que anomenem capitalisme patriarcal. Som la veu de les companyes assassinades pel sol fet de ser dones, com l'Helena Jovany. Avui sortim al carrer perquè estem fartes de que ens violin, ens agredeixin, ens silenciïn, ens desnonin, ens deportin, ens explotin, ens maltractin, ens assetgin, ens matin. A l'Helena la van assassinar la matinada del 2 de desembre del 2001 i després de tenir-la retinguda 2 dies contra la seva voluntat, adormida amb benzodiazepines, la van despullar, la van cremar les seves parts íntimes i la van llançar d'un quart pis per prendre-li la vida per sempre. Volien tenir-la i van aprofitar-se de la seva confiança per treure-li la dignitat, els seus somnis i desitjos. Per nosaltres està clar que va ser un acte covard d'uns homes abusadors i assassins. Contra aquest sistema injust, profundament desigual i pervers, el que anomenem capitalisme patriarcal. I ho farem fins a fer-li tremolar els fonaments i veure'l caure sencer, fins a enderrocar-lo. Voleu saber qui som? Som aquelles que cridem per totes les que han silenciat. Som la veu de les companyes assassinades pel sol fet de ser dones, com ho va ser l'Helena Jovany. Som aquelles que lluitem contra totes les violències que patim pel fet de ser dones de classe treballadora en el marc d'un sistema classista, racista i patriarcal LGTBI-fòbic. De buenas señorones, que de tanto orgullo, abrazarte la superia, adelante señorones, que de tanto orgullo, abrazarte la superia, que la frente el portafolio, podría violar, la lega crecerá, no hay altura noi altri lavoratrici. Oli, oli, olà, la Lega crescerà. Noi altri lavoratrici vogliamo la libertà. Que ens han fet les mans tan dures per ofegar tots els nostres malsons. I per punxar-los als collons.